Bon vespre a tothom. Dic que amb aquesta taula rodona comencem un cicle de conferències que hi haurà entorn de la cooperació i la salut global durant tot aquest curs, per abordar d'una manera crítica, com es fa sempre des d'aquí al col·legi, doncs els diferents temes que ens afecten en el dia a dia. Avui, en aquesta taula rodona, que realment us dic que és un plaer compartir-la amb ells dos, tenim aquí asseguts, per una banda, el doctor Iñaki Alegría. Ell és pediatre i no sé com presentar si dir que si treballa o coopera, i és un dels temes que parlarem avui, a Etiòpia. Ell és el director mèdic de l'Hospital General Rural de Gambo, com he dit, a Etiòpia. I també ens acompanya la senyora Sílvia Omedes. Ella és la directora de la Fundació Fotogràfic Social Vision i l'organitzadora del World Press Photo aquí a Espanya. Què volem abordar avui? La cooperació, que evidentment habitualment hi ha un treball en el territori, és veritat que sempre va acompanyada d'un missatge. I el que és molt important és el que posa el títol, que és el que comuniquem genera un pensament. I ens toca fer una revisió de quines paraules i quines imatges estem utilitzant. Perquè la contundència del que transmetem, a vegades generem un pensament que potser no ha sigut el millor durant tot aquest temps. I el que farem és una revisió i una autocrítica de la història i del moment en el que estem. I per començar, jo m'agradaria llançar una pregunta. Començaré amb la Sílvia Omedes. I la pregunta va en aquesta línia, no? És a dir, des del fotoperiodisme, amb un relat, no?, de tota la seva història, en quin punt estem i quina responsabilitat té el fotoperiodisme de la imatge que tenim avui del món? Bon vespre. Primer de tot, gràcies, Mònica. Gràcies al Col·legi de Metges per convidar-nos. Des del primer moment ens va semblar que era molt pertinent poder fer un col·loqui que tracti aquests temes. Fotoperiodisme i cooperació han estat còmplices des del seu inici. Tots sabem que allò que no es comunica no existeix i, per tant, per molts projectes sobre el terreny, la fotografia ha estat vital per donar visibilitat a allò que anàvem a treballar. I la fotografia, amb més de 150 anys d'història, ha estat bàsicament sempre sobre el terreny, no només de temes de cooperació, sinó sobre sent testimoni de l'actualitat. La fotografia és una eina molt poderosa, no només ens fa pensar, sinó que amb un nivell inconscient i conscient ens emociona, i la fotografia té molts nivells de lectura. Al llarg del segle XX hem viscut un fotoperiodisme que basava la seva funció primera en documentar l'actualitat sobre el terreny i sobretot un fotoperiodisme difós pels grans mitjans que han estat grans còmplices i han estat els seus grans altaveus per arribar a la societat, de temes sempre vinculats a l'espai públic, vinculats a conflictes, a desgràcies humanitàries, a tot allò que mou o sacseja el sistema. El fotoperiodisme ha estat bàsicament un fotoperiodisme de carrer que documenta l'actualitat i que documenta els grans fets de la història. Això, sens dubte, després de 100 anys, ha creat una visió del món que tots compartim, perquè el nostre accés al fotoperiodisme ha estat a través de revistes, mitjans i llibres de text a les escoles, i han creat una visió del món i és bastant homogènia. Quan sabem que les fonts d'informació són pràcticament unes molt concretes i poques, les que es distribueixen a través de les grans agències d'informació, podem entendre fàcilment que tota Europa, tot els Estats Units, tinguem una idea bastant similar de les coses que passen en el món. Però clar, només hem tingut accés a aquelles coses que han estat publicades, i aquestes coses publicades han estat publicades per mitjans que tenen a la vegada interessos econòmics, polítics, etc. Els grans anys del fotoperiodisme, els anys 50, els anys 60 i 70, van donar una
molt nutrida visió del món a través de grans fotògrafs i agències. Però amb el temps, els mitjans de comunicació, sobretot a partir dels anys 80, s'han anat convertint en empreses de comunicació. Per tant, l'accés a la informació i al testimoni sobre el terreny ha estat cada vegada més escàs. Com a gran gènere, dintre de la fotografia, el fotoperiodisme ha viscut una sèrie de formulacions i una sèrie de dinàmiques internes de funcionament que, com deia, han marcat la nostra visió del món i que avui a mi m'agradaria que reflexionéssim sobre elles i potser trenquéssim algun dels seus mites. La fotografia de premsa, des de fa uns anys, està al servei dels mitjans de comunicació, que ja us puc dir que no són mitjans de comunicació, sinó que són empreses de comunicació, sense cap dubte. El fotoperiodisme ha estat fet al llarg del segle XX, sobretot per fotògrafs homes de formació europea o americana, o mirada, diguéssim, anglosaxona europea. Els fotoperiodistes han estat els que han viatjat pel món i ens han portat la seva idea del mateix. A mesura que la societat avança, a mesura que posem en valor la diversitat, a mesura que tenim en compte que els punts de vista marquen la nostra idea del món, hem de poder ser conscients que allò que ha estat retratat d'una certa manera ha influït d'una manera molt clara en la nostra visió. Si tots entre nosaltres fem un repàs del segle XX, segurament ens vindran al cap totes aquelles imatges que han estat de molt impacte, que han estat resum de l'actualitat i que d'alguna manera han conformat la nostra idea del món. En aquest sentit, com a gènere, està passant per un moment molt interessant, i aquí diu és la mort del fotoperiodisme, jo sóc de les que penso que és el contrari. El fotoperiodisme entès d'aquesta manera i que es difon per aquestes vies està sent revisat pels propis creadors, els propis fotògrafs, i veient la dificultat que hi ha d'estar sobre el terreny, perquè no hi ha diners, no hi ha ningú que pagui, que un fotògraf, una corresponsalia, estigui a Àfrica documentant un projecte com el de l'Iñaki. Veient les dificultats que hi ha per portar a terme projectes en profunditat, amb rigor, ningú te'ls ven, ningú te'ls compra, molt menys te'ls difonen. Doncs portem una vintena d'anys on el públic en general realment rep molt poca informació, molt poca informació i molt matisada, molt poc matisada. Dit això, el fotoperiodisme, com deia, està fent i està passant per un moment en què, amb una crisi de suports, està buscant vies alternatives per difondre's. Nosaltres, a la fundació que jo dirigeixo, fa 17 anys que organitzem el World Press Photo, que és un dels concursos més importants del món, de més prestigi, i que posa en valor les grans produccions fotogràfiques, les grans mirades, les grans fotografies. Si analitzem en els 60 anys que existeix aquesta entitat i que és una plataforma de suport als fotoperiodistes professionals, qui ha anat guanyant els darrers anys, veiem molt clarament aquesta evolució. I és molt interessant veure que en els darrers 10 anys la pròpia Fundació World Press Photo, que és una prescriptora molt important del sector, està donant-se compte que el món no pot seguir sent relatat de la mateixa manera, que passen moltes coses, que els conflictes no només es passen en l'arena pública, que els grans conflictes es couen a casa, inclús en els àmbits domèstics, en el si de les famílies, que si un vol entendre la dificultat i la complexitat d'aquest món, té que enfocar les persones, té que saber noms i cognoms, té que entendre els contextos. Per tant, amb el temps han anat apareixent en aquest concurs, per exemple, categories que es diuen de llarg recorregut. Cada vegada menys es posa èmfasi a la foto d'impacte de sang i fetge, aquella que obre cada dia els diaris en els nostres quioscs, per donar visibilitat i recolzar projectes de fotògrafs que estan en el terreny i que esbrinen, interroguen i porten molta més informació i més context. I això és una bona notícia, perquè evidentment tots els projectes, totes les disciplines requereixen de fer autocrítica i requereixen de fer una anàlisi retrospectiu per poder anar endavant i poder ser més útils. El fotoperiodisme és un gènere fotogràfic que és essencial en democràcia, per exemple. No? Necessitem protegir la nostra premsa per poder tenir un accés el més objectiu possible als fets i l'actualitat. Per tant, en societats que pretenen evolucionar, que pretenen
estar ben informades, tenir un públic que crea una pròpia, o sigui, que té una pròpia visió de la realitat, que té capacitat de fer, de tenir una opinió crítica sobre els fets, necessita tenir informació i accés a materials molt més treballats. La pròpia Fundació World Press Photo també es va donar compte que si els experts en el jurat sempre eren homes blancs anglosaxons de formació acadèmica europea o americana, el resultat del concurs sempre era el mateix. Era donar premis als grans fotògrafs d'agència i no valorar, per exemple, fotògrafs africans que no eren coneguts o no tenien un nom dintre del sector professional. Per tant, en els darrers 5 anys, jo valoro molt positivament que els membres del jurat tinguin persones dels 5 continents. Valoro molt positivament que entre el jurat hi hagi dones, professionals de fotografia, expertes editores, expertes en fotografia. Només amb aquests canvis dintre del sistema tradicional d'avaluar fotografia, en els darrers 5 anys a World Press Photo, si us passeu, que ja d'aquí de base us convido, que és el 24 d'abril a Barcelona, veureu que el públic de World Press Photo té accés a històries que mai haguessin sortit en una portada dels diaris, però que ens matitzen, ens enriqueixen i ens donen molta profunditat i ens ajuden a entendre històries d'una altra manera. Altres punts de vista, més diversos. I jo em pregunto si la nostra idea del món al llarg del segle XX l'hem construït un cert tipus de persones amb un cert tipus de punts de vista, com seria la nostra idea del món si hagués estat d'alguna manera més complementada amb visions diverses, d'ètnies diverses i inclús de gènere. Per tant, sóc optimista, són bones notícies. Explicar històries i compartir-les no estarà mai en crisi, és fonamental. Tot allò que no diem no existeix, tot allò que no compartim i no es comunica no existeix. Explicar històries és una cosa innata entre els éssers humans, és una pulsió humana. Necessitem entendre el nostre lloc en el món, necessitem compartir-ho amb els nostres coetanis, necessitem trobar el nostre lloc aquí i poder entendre'l. Per tant, el fotoperiodisme, molt al contrari d'estar morint-se, està per fi fent autocrítica, anant a fons i buscant vies alternatives per difondre's. I en aquest punt crec que compartim una idea en comú, la cooperació i el fotoperiodisme, i és que ens hem de centrar a qui estem parlant. El fotoperiodisme fins ara es preocupava pel què expliques, en els darrers anys per com ho expliques, ho havies d'explicar de manera atractiva, visualment potent, però per fi estem pensant a qui ho estem explicant. En funció de l'audiència del fotoperiodisme utilitzarem uns canals o uns altres. En funció de qui ho expliques, explicaràs més informació, menys, més matisada, etc. Per tant, tota aquesta revisió que fa el sector del fotoperiodisme, tan essencial en la societat, és vital. I la bona notícia és, sobretot parlant amb l'Iñaki ahir, és que aquest sector, que és clau, inclús per donar visibilitat als projectes com els de l'Iñaki, estem en el mateix punt on ha valgut la pena fer una revisió i una autocrítica, i ja podem dir que estem caminant cap a un altre enfoc, molt més ric, molt més obert, molt més profund i molt més útil, finalment, com a societat.